Els familiars de les víctimes de l'accident d'Air France en què moriren 228 persones han lamentat la sentència d'aquest dilluns en què es dicta l'absolució tant de l'aerolínia com del fabricant Airbus. Asseguren que la justícia francesa no és seriosa. El Tribunal de París va decidir ahir absoldre penalment dels càrrecs d'homicidi la companyia aèria i el fabricant de l'avió accidentat per considerar que no hi ha un nexe segur de casualitat entre les negligències dels acusats i l'accident. Els familiars consulten ara els seus advocats per saber si es poden presentar nous recursos o demanar una revisió de la sentència.